De seguida ens anem a la primera entrevista que tenim preparada per aquesta setmana i, per tant, per avui dilluns. Setmana que començarà 33a edició del Festival de Jazz de Terrassa. Un luxe poder parlar del festival, un luxe poder tenir aquest festival aquí. Tothom en parla arreu del territori, arreu de Catalunya, també arreu d'Espanya. Els que viatgem una mica ho sabem, que tenim un nom amb això del festival, però qui més ho sap i qui ens ho ve a explicar avui és la Susana Carmona. Ella és la coordinadora de Jazz Terrassa i, per tant, la que estàs amb tota la informació. Benvinguda, Susana. Moltes gràcies. Escolta, 33 anys fent un festival de jazz a Terrassa. Això ja és consolidat, no? Del tot. Bé, sembla que sí, no? Sí, no? Perquè si no ja... Sí, a partir... No, home, 33 edicions ja és una xifra important. A més, el 33 és un número que pesa, no? Sí, sí, sí. Però... té història, el 33. Sí, té història al darrere. Home, penso que sí, que és un model força consolidat. La gent coneix, com tu has explicat, el festival, a casa... doncs perquè és propi, i quan voltes por ahí, doncs sí, quan dius que ets de Terrassa, automàticament hi ha moltíssima gent... Surt el tema festival. Surt el tema festival, llavors, com que també té una manera de fer molt particular, molt subgèneris, amb concerts així més de club, a la cava, les places, té aquesta doble vessant, diguéssim... Això et volia preguntar, perquè mirant una mica els espais d'enguany, cada vegada anem agafant més espais per fer aquest festival de jazz, no? Aquest any vaig comptar l'altre dia que hi havia 11 espais on es desenvoluparia, és així, eh? És així. Gaudim de molts espais. Sí, la veritat és que estem contents perquè any rere any se suma més gent al festival. El festival està organitzat pel Club de Jazz Terrassa, com sabeu, d'Amics de les Arts, Joventuts Musicals, però el que ens agrada és que, a part dels oficials d'aquests escenaris, com són la Nova Jazz Cava, la Plaça Vella, Plaça Catalunya, el Parc de Vallparadís, doncs a banda d'aquests, o el Centre Cultural enguany, que se suma novament amb un concert, hi ha molts escenaris paral·lels i cada vegada són més. Per tant, això ajuda, aquesta col·laboració ajuda que el festival sigui més gran. Molt bé. Continua sent referència al tema del Parc de Vallparadís. Suposo que a nivell més... deixa-m'ho dir, a nivell més popular, el fet que la gent pugui anar a passar un dia a l'aire lliure amb tota la festa que allà es munta és possiblement el que ens dona més identitat, però clar, després mirant les actuacions que n'hi ha, segurament hi ha algunes que no ens les podem perdre. No, la veritat és que és una combinació d'aquestes dues vessants, aquesta vessant de divulgació popular, que en el seu punt àlgid seria la jornada aquesta festiva lúdica del pícnic jazz. Això per molta gent és el festival i és el que ha fet que aquest festival quantitativament, parlant d'audiències i públic, creixi considerablement en les seves últimes 15-16 edicions. Però el festival té una doble vertent i és aquesta combinació després amb concerts tancats, concerts internacionals, també concerts nacionals, però que posen un llistó en la seva proposta artística força elevat i que fa que el considerin aquells que són més melòmens o més aficionats a aquesta música. Ja m'imagino que la pregunta que et faré ara em diràs que és molt difícil, perquè preguntar-te que ens aconsellis quines actuacions no ens podem perdre, suposo que per una persona que totes les veurà és complicat, no? Però clar, també has d'entendre que no tothom pot anar a totes, no? I llavors a l'hora de ser un pèl selectiu, doncs què els hi podem dir als nostres espectadors? És a dir, home, hi ha algunes coses que caldria que estiguéssiu amb l'ull posat, perquè quan arribi la data, quan arribi l'hora, doncs que hi sigueu, no? Bé, jo penso que el que no has de perdre és aquesta possibilitat de ruta per la ciutat. I des de fer un vermut amb un dels locals o un dinar amb un dels locals que aquest any s'han afegit aquesta novetat, com és aquest menjar, aquesta ruta gastronòmica, fins a anar a la Plaça Vella, fins a anar a la Plaça del Vapor de Ventalló a ballar swing pel que li agrada ballar o mirar, no? Fins a anar al Parc Vallparadís, fins a anar l'últim diumenge a la Plaça Catalunya, al Museu de la Ciència, que també és un emplaçament molt divertit i enguany es fa el concert a baix al pati. A banda de passejar i viure el festival amb tota aquesta dimensió popular, jo diria que la Nova Jazz Cava és un espai per conèixer els que no hi han anat. Des d'una jam session, que és una cosa molt popular, amb una entrada molt econòmica, fins a un concert que per entrar a internet, mirar qui són i què fan, és la millor manera també de conèixer. Perquè el que hem fet és una programació que pugui agradar una mica a tots els gustos i per tant tens el jazz clàssic
clàssic que pugui oferir la Barcelona Jazz Orquestra, interpretant la música de Dizzy Gillespie, o un concert molt més avantguardista, com pot ser el trio francès RST, una banda nord-americana d'avantguarda, però que està ja amb una línia que fusiona el jazz amb molts altres gèneres, com és Bad Plus, el millor guitarrista del món aquest any, Bill Frisell. Vol dir que depèn del que t'agradi, dels teus gustos, i trobaràs doncs, una sessió més de swing ballable, una cosa més clàssica, una cosa més d'avantguarda, més moderna, més de fusió. I si t'agrada el blues, ara que veig imatges del Cedric Burnside, aquesta nit és bastant bàsica i imprescindible. Doncs no la podem perdre, aquesta. És de les nits importants del festival. A més, veig coses que tenen molt a veure amb, amb aquesta... Suposo que és una vocació que també teniu, no?, a l'hora d'organitzar aquest festival, que és de donar a conèixer molt jazz, soul, tot això, perquè veig molt taller, veig molta exposició, no?, i això també vol dir doncs, que no només és anar a escoltar música, sinó que a més és difondre-la, no?, i suposo que el festival va molt en aquesta línia. Sí, perquè és un dels objectius, un eix de la constitució de Jazz Terrassa, no?, quan a l'any 55 es crea el Club de Jazz de Nits de les Arts, el que es vol és fer que la música, el jazz en aquest cas, com a específic, com un gènere concret, doncs arribi al major nombre de gent possible, ja sigui amb l'organització de concerts, però també amb tot el que fa a la didàctica, a la pedagogia del jazz. I llavors es viu des del punt de vista del directe, del concert, però també es viu un festival com el de Terrassa des de les exposicions, des del cinema, des de les conferències, des de la pedagogia, al mar de l'aula, a les escoles. És una manera d'embrancar moltes més estètiques que no només són la de la música en directe i que en el fons complementen el que és la música en directe, perquè si tu resulta que fas un cicle de cine vinculat amb el jazz i agafes referències de títols que tenen a veure o per la banda sonora o per l'argument de la pel·lícula amb aquest estil de música, doncs estàs potenciant una altra faceta del que seria el jazz. Parlem una mica d'això que tenim al darrere, que és el rètol, el cartell, no?, d'aquesta 33a edició. Fa referència a Mitus Aurell. De fet, el que voleu és això, retre un petit homenatge, no? Sí. Sí, per qui no conegui Mitus Aurell, a partir de que sigui la imatge oficial, aquesta obra, aquest pianista anònim, no?, que aquests dies es veu molt per Terrassa, doncs a través de que sigui el cartell oficial del festival, pensem que és una manera de que molta gent conegui aquest artista, que era de Terrassa, que va tenir una producció considerable, que ens va deixar aquest estiu passat, després d'una malaltia doncs, molt extensa, sí. I ens ha semblat que era una manera de donar-la a conèixer i de fer un homenatge per aquest músic, per aquest pintor una mica sui generis, i que l'obra que marca aquest cartell, que és aquest pianista mig surrealista, mig oníric, doncs és una obra que el mateix Mitus Aurell va cedir al Club de Jazz, que està situada a la Nova Jazz Cava, que aquests dies passarà en una galeria com és l'Espai G d'Art, perquè sigui vista amb d'altres obres d'altres artistes, perquè és una exposició col·lectiva, però sí, és una manera de considerar Mitus Aurell i de fer-lo també més extensible a la ciutadania. Sortim una mica de Terrassa, perquè clar, parlar de jazz i parlar de Terrassa, doncs, com dèiem al principi, va molt unit, però si haguéssim de parlar només de jazz, quina vida té el jazz? A on se situa el jazz com a modalitat musical? Podríem dir que déu-n'hi-do la vida que té, que està molt amunt, que està molt avall, que és conegut per molta gent, que és seguit per molta gent? Jo diria que el jazz és un llenguatge, ni més ni menys, és un llenguatge musical que té la sort de que pot passar al cap dels anys, es pot anar resituant a la història, no? I és actual avui, com ho era fa 150 anys, perquè es fusiona i perquè té un llenguatge obert que permet fusionar-se amb altres músiques i el permet ser viu. No? En aquests moments el jazz és un llenguatge universal, sí que neix als Estats Units, però es desenvolupa per tot arreu i per tant trobem jazz en molts llocs del món, per no dir a tot arreu, i en aquests moments jo diria que casa nostra està en un moment efervescent. No? Hi ha força músics que es dediquen a aquest gènere musical, s'estudia a les escoles i als conservatoris dins de la branca de música moderna, que abans no es feia, això fa que hi hagi una escena més viva, hi ha força festivals, tot i que segurament faltaria més temporades regulars, més estabilitat
perquè un festival, sí, és molt vistós, però és un cop l'any. En el nostre cas són 18 dies intensos, estem ara ajustats en, en aquest període, en altres llocs dura 2 o 3 dies. Llavors, què passa la resta de l'any? No? Això és, important dir que... De fet, a Terrassa sí que és veritat que ara del 13 al 30 fem el festival, però Terrassa, déu-n'hi-do, eh? Terrassa té una temporada, clar. Té una temporada. Té una temporada estable, regular, tot l'any, a la Nova ja es cava, però no és la situació de totes les... o de la majoria de poblacions. Jo diria que està bastant bé de salut i el que és important és que hi ha noves generacions pel jazz, ja siguin músics que s'avenen a interpretar aquest llenguatge com a públic que s'engresca cada vegada més i que el descobreix. És que no és una música tan estranya, forma d'una forma molt més habitual part de la nostra música del que a vegades ens pensem. Una situació que jo veig a vegades, inclús a la meva família, és que el jazz l'escolta gent de mitja edat avançada, els avis, però també l'escolta la gent jove. Llavors és aquesta transversalitat, no?, que hi ha amb aquesta música. Sí, segurament hi ha una franja més adolescent que no és la música principal, seria una música més per la docència, diguéssim, més acadèmica. Llavors, pels que es volen dedicar a estudiar música i tal, però volen ser músics, no?, però dins del que seria l'escola, i llavors ja fem un salt cap als 25-30 anys, no? Exacte, a partir dels 20 i pico, la generació dels 25-30, sí que és més aficionada, però és una música que, com bé dius, t'acompanya. I bé, pots acabar, hem tingut públic que, bé, tot i tenir 90 i 90 i pico d'anys, seguia venint als concerts de nit, allò a la Jazz Cava. Per tant, és una música que permet fer un recorregut molt llarg. Va, en temps de crisi m'has de parlar de preus. Preus d'aquest festival. Preus d'aquest festival. Assequibles, ara m'has de dir que són assequibles tots, Bé, home, hi ha un esforç perquè els preus siguin assequibles. Està clar que hi ha molta activitat popular i gratuïta, i aquesta també es programa, i aquesta també es posa dins d'un festival i un pressupost. Exacte, està dins d'aquest pressupost. Però hi ha molta activitat que és oberta, que és popular, o si més no és d'uns preus entre 1 i 3 euros. Menys que un cafè. Menys que un cafè, pràcticament, avui dia sí. Però sí que el Club de Jazz ha fet un esforç perquè aquests preus estiguin continguts a les últimes 3 edicions. Per tant, tenim un ventall amb concerts de pagament des dels 3 euros l'entrada més econòmica fins als 35 l'entrada més alta. La mitja estaria entre 20-25 concerts. 20-25 euros, perdó, en els 25 concerts que hi ha de pagament. I llavors el que tenim és una, jo diria que un avantatge, que avui internet doncs és un pou d'informació. És una finestra oberta. És una finestra. Nosaltres tenim una web nova que hem estrenat aquest any coincidint amb el festival i a jazzterrassa.org pots connectar-te i pots comprar les entrades anticipades a través d'internet i això fa que siguin més econòmiques. És un esforç. Fer-ho per internet és més econòmic. És un esforç doble, sí. Un esforç doble que ha volgut fer Jazz Terrassa per incentivar que la gent entri a la web, remeni la informació que troba de totes les activitats, dels músics, també molta part d'arxiu històrica del Club de Jazz, que és un arxiu molt potent de l'escena del país, i a més doncs, tenir aquest obsequi, no?, que qui compri per internet té un preu especial i a part que no té despeses per la compra, això jo penso que és important. Inauguració aquest dia 13 de març a les 8 del vespre i això es fa a la Nova Jazz Cava amb Víctor de Diego Trio. Exacte, Víctor de Diego presenta un disc nou. Hi ha moltes presentacions aquest any. Per això vol dir que l'escena està viva, no?, perquè hi ha moltes produccions noves i disc, àlbums nous que s'estrenen al festival. És el cas del saxofonista Víctor de Diego amb aquest tribut i serà l'acte inaugural el dijous a les 8 i a partir del divendres, doncs, 18 dies. Llarga llista, la tinc tot aquí, en totes les hores. 18 dies de música. Sí. Escolta, estem acabant l'entrevista. Què els diríem a la gent de Terrassa perquè gaudissin d'aquest festival? Els hem dit ja moltes coses, els hem explicat, però jo encara parlo amb gent que et diuen, ah, sí, però hi vas i em diuen, no, és que clar, el jazz no acaba d'agradar-me o no acaba de ser la música que... Escolta,
la importància d'aquest festival a casa nostra ha de ser perquè tothom hi participem. Què els diem a aquesta gent que encara no han donat el pas? Bé, no és pas obligatori. El que passa que... jo el que diria és que la gent es deixi... que tingui interès per descobrir i que es deixi una mica seduir pel que és un programa supercomplet de 50 activitats. No? Uh-huh. Algú pot ser que no li agradi molt el jazz perquè el desconeix o perquè certament ha fet un pas per anar a algun concert i no li ha interessat. Uh-huh. El que sí diria jo és que l'avantatge del jazz és que és una música d'un ventall molt ampli i pot anar des del swing i el jazz més tradicional fins a la música més avantguardista, passant pel blues també. No? Per tant, hi ha d'haver alguna cosa que et pugui interessar. Jo el que diria és que et deixis portar per les emocions, eh? Exacte, que vulguis descobrir i que t'atreveixis doncs, a escoltar una mica, perquè no requereix res més. Uh-huh. I el que li agradi a l'art que vagi a veure una de les quatre exposicions programades, el qui prefereixi el cine se'n vagi al cine, i el que no, que volti per Terrassa, i segur que alguna cosa trobarà. Trobarà, eh? No hem començat encara la 33a edició, ho fem dijous, però suposo que ja esteu treballant amb la 34a edició. És a dir, això de muntar un festival de jazz deu ser una cosa que no s'atura mai, no? Vull dir que estàs fent el d'aquest any, però ja estàs lligant coses del següent. O no funciona així, això? Bé, funciona... Sí que funciona una mica així, perquè és com una malaltia. A l'endemà del 33, sí. No? Ja estàs treballant pel 34. En el cas de Jazz Terrassa és inevitable perquè solapa una activitat regular, com és la temporada estable amb la nova Jazz Cava, que fins ahir mateix teníem concerts en directe, uh-huh. amb el festival. Per uh-huh. tant, està sempre treballant en coses i aquest any han quedat coses que no s'han pogut fer. Uh-huh. Per tant, penses, bueno, igual l'any que ve aquest el podríem repescar i fer-lo l'any que ve. Val. O aquest any no hem tingut prou pressupost, però si l'any que ve aconseguim seguir amb aquesta línia que hem aconseguit trencar, d'anar caient el pressupost i aquest any contenir-ho i intentar pujar una mica, igual podríem portar aquell projecte que ens feia gràcia. No? Dic, el cap és un brollador que no para mai. És inevitable que això va bullint. Molt bé. Doncs escolta, Susana, ha estat un plaer rebre't aquí, que ens Igualment. Expliquis doncs, una mica aquesta perspectiva de tot el festival, que ja et dic que comença ara, el dia 13, i fins al dia 30, aquests 18 dies, amb aquestes 50 actuacions, vull dir que tenim allò, cireres per remenar. Tenim cireres per remenar i dolces. I dolces, molt dolces. Doncs moltíssimes gràcies, que vagi molt bé, molta sort, val? Doncs mireu si ens hem anat a una altra banda, que a les meves mans tinc una birra, tinc una cervesa. Home, no és que vulguem celebrar res del que hem explicat abans, però avui, amb la nostra secció d'emprenedors, volem parlar de cervesa, i ho volem fer, com sempre ens acompanya, la Marisol de la Orden. Hola, Marisol, com estàs? Hola, Joan Carles. Explica'ns qui ens portes avui, que crec que té molt a veure amb la cervesa. Molt. És el Jordi Poblador, que és un dels creadors de Birra 08. Hola. El creador. És el creador principal. Sí, sí. Home, jo aquí, de fet, d'aquí, Jordi, tinc mestre cerveser. No. No? No. Una miqueta no t'ho podem dir? Home, digue'ns que sí, va. Digue'ns que sí. Bueno, us dic que sí, però no, però amb la boca molt, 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 molt petita. Sí, molt perquè, petita. Perquè què es necessita per ser un mestre cerveser? Bueno, actualment hi ha estudis universitaris uh-huh. a Alemanya, Bèlgica i Anglaterra. Uh-huh. Jo no he estat ni a Alemanya, ni a Bèlgica, ni a Anglaterra estudiant el procés d'elaboració de cervesa. Però ara per internet es fan birgueries, no? Sí. Sí. Vull dir que de pots... bones i de dolentes. Però bueno, tu, Jordi, estàs al pie del cañón fent la cervesa això sí. artesana. Això sí. De fet, si utilitzem el concepte de gremi, uh-huh. no? com a assolir la maestria, llavors es podria agafar amb pinces. Però uh-huh. prefereixo fugir d'aquest tipus d'estàndard. Val. Llavors arriba un dia que t'emboliques la manta al cap i dius, vaig a muntar una empresa, no? Una empresa amb un nom doncs, que ja ho diu, ja parla molt de què us sí, dediqueu, sí, Birra 08, no? Explica'ns una mica com neix aquest projecte, com neix aquesta aventura de fer cervesa artesana. El projecte neix a casa, neix amb una olla que qualsevol pot tenir a casa, amb sí. una nevera de càmping tunejada uh-huh. i buscant el lloc més oportú dintre de casa, que era el lavabo per fermentar. Llavors, de veure que els meus companys, amics, col·legues s'habituaven a venir a casa a provar de la cervesa més sovint del que m'agradaria, sí. doncs, bueno,
Vaig veure, o sigui, vas veure augmentada la teva xarxa d'amics en poc temps. Sí, sí, sí. Però era bona senyal. Me río de los donetes. Molt bé, molt bé. Sí, sí. Bona senyal, deies, oi, Marisol? Perquè home, això vol dir que la cervesa és bona. Clar. No? A més, us comentaré una cosa, va, sí. Que algun dels meus amics ben bé no ho sap, però els vaig utilitzar de conillet d'Índies. Veus? A les, quan m'invitaven... Tinc una edat que ja he passat el moment de bodes, ara arriben els de bateixos, dintre de no res arribaran els de comunions, però de moment m'he quedat amb bodes. Molt bé. Em convidaven a anar a bodes, amb la despesa que suposa i amb l'alegria que també suposa. Doncs invitava els meus amics a venir a casa a fer cervesa plegats, aquesta cervesa que després serviríem o podríem posar a la seva... Al banquet. Exactament, al seu banquet. Banquet. Molt bé. I el que no sabien és que jo estava provant receptes per clar, després... Val, i si ens haguessis de fer allò 5 cèntims de les característiques de la cervesa, per exemple, d'aquesta que tenim aquí al davant, no? Aquesta, com es diu aquesta? 08, aquesta 018, 08, el Clot. Va ser la nostra primera recepta perquè sí. Estem al barri del Clot. Molt bé. Què és? Una cervesa molt forta, molt suau? El color ja el veig, eh? És color... No és color negre? A mi m'agrada la cervesa negra, eh? T'agrada? A mi la cervesa negra m'agrada. Doncs agafa l'Eixample, que és, és una brown ale. És aquesta? Sí. Ostres, l'Eixample. Sí, sí. Que elegants que són, eh? Sí, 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 l'ampolla és molt xula, és veritat. Bueno, ja som una miqueta canalles amb el nom. El fet de dir-li birra i no fer-li cerveza, no?, o cervesa, doncs la volíem fer més nostra. És una miqueta el que trenca amb la imatge de serietat, també, que volíem donar. Però deia això, és una cervesa que te la trobes molt, que és una cervesa molt forta, suau... Com la valores? O depèn del tipus de cervesa que fem? Actualment tenim tres en el mercat, que són la Clot, l'Eixample i la Barceloneta. Sí, la Barceloneta és la blava última. És la blava? Sí. Aquesta? Aquesta, sí. Molt xula aquesta. Les posaré totes aquí, el telèfon el tiraré cap aquí. Perfecte. I així tenim les tres, eh? Les tres cerveses aquí. La Barceloneta és una cervesa de platja. El nom que indica és platja. És una cervesa de baixa graduació alcohòlica, molt aromàtica, molt fàcil de beure. La Clot és una clàssica anglesa, monovarietal de llúpol. Sabem que hem de fer molta difusió del món de la cervesa, doncs que millor que utilitzar un únic tipus de llúpol. Perquè et facis a la idea, podem treballar amb uns 300 tipus de llúpols diferents, amb tres quotes, o sigui que les combinacions són infinites. Doncs dintre de tot això, dir-li a la gent que la Clot només és monovarietal de Fugels, un clàssic anglès. I l'Eixample és la més complexa, ja són 5 maltes, 2 llúpols americans, un dry hop, una tècnica de llupolització utilitzada a l'època victoriana. El que passa que ara, pensar en cervesa, clar, vull dir, ja et dic, jo no sóc gaire expert, tot i que m'agrada la cervesa, però sí que tinc al cap, així és com un visionari, de que n'hi ha moltes cerveses, no? La competència deu ser com molt bèstia, no? No tant. No? No tant. La veritat és que hi ha hagut un boom. Hi ha moltíssima gent. Jo vaig començar en el 2010. Fins fa no res ens coneixíem tots. Avui dia no conec el 70% del mercat. Déu-n'hi-do. Sí, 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 ha sigut espectacular. Però espectacular. No, ni nosaltres mateixos ens ho pensàvem, malgrat. Clar, però moltes d'aquestes persones, potser, tot el que vol dir el filtratge, que vol dir doncs, tenir una empresa i que aquesta cervesa sigui de qualitat, suposo que aquí han d'haver-hi molts controls, no? Doncs per poder embotellar-la i després comercialitzar-la. I Joan Carles, el tema de que sigui artesana, no? Clar. No totes són artesanes. Bueno, aquí està... Aquí esteu vosaltres. Aquí està, sí, exactament, la selecció que ha de fer també el consumidor. Que no todo vale. Llavors, posaré un exemple, Josep Borrell, que fa la cervesa Mosca a Girona. Sí, sí, sí. L'altre dia parlant amb ell, porta ja 5 anys en el mercat i va fer una sentència que em va semblar prou acurada. Jo vaig iniciar-me a l'empresa perquè sabia que tenia que aprendre a fer cervesa i després de 5 anys sé portar una empresa. Espero a partir d'ara començar a aprendre a fer cervesa. I fot una birra molt bona. Fa una birra molt bona. Clar, clar, perquè una cosa és però una fer persona, cervesa, no? Exactament, que és president del gremi actualment de cervesers catalans, que fa una cervesa extraordinària, que ha treballat amb Pep Noguer, bueno, que té un bagatge, després de 5 anys diu, bueno, ara ja sé portar una empresa. Val. Clar, ha començat, clar. Val. Perquè sí. Vols dir que aquí també hi ha aquesta figura de l'intrus, és a dir, d'una persona que segur, a casa... Segur, sí, però que és capaç de vendre-la i que l'està sí, venent. Sí, home, per descomptat. Sí, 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 sí.
I l'altre dia hi havia un Mad Men Himself, no? Un hombre hecho a sí mismo, sí. Que si li treien tots els diners, com els tornaria a invertir? I l'home ho deia taxativament, muy sencillo, 80% en marketing, 20% en producto. Clar, clar, clar. Ah, que, com m'agrada sentir això. Escolta, una... Home, perquè jo em dedico a comunicació... Sí, sí, és veritat. I clar, o comuniques o no existeixes. Al segle XXI, no? Si no estàs en una mica a la moguda de la comunicació, sens dubte. No? I amb les xarxes socials i tota aquesta història, doncs encara, encara més. Són moltes coses a tenir en compte, eh? Ja. Són moltíssimes coses que... Jo, si em permeteu, diré tres secrets que m'ha dit el Jordi. Bueno, si són secrets, parla amb ell primer. Sí, eh? El primer és... Sabeu per què es diu 08? Pues perquè vivim el codi 08, no? El codi postal. Barcelona 08. Exacte. Sí, a més queda xulíssim. Tota la província de Barcelona és 08. Val. És a dir, que si algun dia volem fer la cervesa de Caldes de Malavella, podem utilitzar el seu codi postal de Vilanova. De fet, tenim previst... bueno, tenim moltes idees. Algunes les hauràs d'explicar, eh? Hombre, alguna sí. Si tenim temps. Sí, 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 de moment sí, sí. Anem bé. Eh? Algú de maridatge hem d'explicar. Vinga. I després, estan produint 30.000 litres. Sí. És així? Correcte. 30.000. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Eh? Sí. Home, des del 2010, està fa molt relativament bé. Poc, sí. No? 4 sí, anys. Sí, sí. I jo convido a tothom, sí. A tothom, a tothom, a que vagi a on han d'anar. Sí, una de les nostres idees és com hem de fer molta difusió. De fet, una de les premisses de venir amb vosaltres és fer difusió de la cultura cervesera, sí. Fent portes obertes cada dijous. Ah, això és molt guai. Si ens envien un e-mail a birra08.com, tots els dijous fem jornada de portes obertes. I si hi ha grups més grans, doncs obrim el dissabte. Jornada de portes obertes i gratuïta, eh? No, va, no. Perquè fem un tast. Fantàstic! Ens culturitzem. No, no, escolta, jo pregunto, només, eh? Molt bé, molt bé. Ben vist, ben vist. No, fem un tast de 5 cerveses. Una miqueta també per... no només juguen amb les maltes, no només toquen el llúpol, són gairebé 2 hores, en teoria, després ens passem molta més estona, en teoria són 5 cerveses, després obrim més sempre, som així de... esplèndids o de... a més, Jordi, hi ha una llegenda urbana respecte de la cervesa, llegenda urbana positiva, en aquest cas, i és que diuen que la cervesa és una beguda bona, bona pel cos, no? Perquè sens... diuen com que hi ha cibada, com sens que hi ha una dubte. Sèrie d'elements, no? Sens dubte. Clar, això ho compares amb d'altres begudes, sense dir noms, no? Sense dir noms. Són més refrescants... Amb gasos afegits, amb sucres... Llavors, clar, a més, ara hi ha la versió, que vosaltres veig que no la teniu, la versió sense alcohol, no? Suposo. Sí. Que, clar, sempre clar. Hi ha gent que no beu alcohol i et diu... home, l'alcohol no deixa de ser això, alcohol, no? Però sí que és veritat que de la cervesa sempre se n'ha parlat molt bé, no? I que... Sí. I això és un punt a favor vostre. Sí, sens dubte. De fet, jo sempre comento que és la beguda elaborada més antiga del món. Les restes més antigues d'Europa s'han trobat aquí, a Begues, al costat de Llobregat, sí. Perquè els nostres avantpassats, quan estaven a la cova, i serà molt fàcil estar al delta. Passen animals, aigua... És més antiga la cervesa que el vi, eh? Probablement. Pregunto, jo pregunto. Bona, veiem, probablement. Veiem pel·lícules de Grècia, Roma, sempre veus el vi per allà al mig. No, eh? Però és que el còdic d'Amburrabí, a Mesopotàmia, ja estava tipificat el delicte d'adulterar la cervesa. Ja estem parlant de 2.000 anys abans de Crist. Sí. Les restes que s'han trobat a Begues són de 6.000 anys abans de Crist. O sigui, si realment portem amb aquest producte, amb aquest aliment, durant més de 8.000 anys, ens hem fet simbiòtics amb ell, de tal manera que els llevats de la cervesa no pasteuritzada, la cervesa que no està pasteuritzada, és molt beneficiós per al nostre organisme. No només perquè té un grapat de vitamines que són apropiades, sobretot les del grup B, que són també les més difícils d'assimilar per l'organisme, sinó bueno, antioxidants, està carregada de radicals lliures... Però el més important és que ens hem habituat amb aquest producte i és nostre, o sigui, hem crescut plegats. Ja. A mi saps què em passa amb la cervesa? No sé si això no sé si podràs donar una solució. A mi la cervesa a l'estiu m'encanta. Jo crec que a l'estiu només faig que beure cervesa. Però en canvi, a l'hivern em costa. Perquè penses que és un refresc. Perquè pensem en la Barceloneta, no? Correcte, correcte. Però si fessis una eixample o si fessis una cervesa més fosca, sí. T'aguantaria molt bé davant d'una llar de foc.
Jo sempre ho dic, una bassa... Provarem. Provarem, eh? No? Una... Però anirem junts, eh? La llar de foc. No, home, no, jo, mira, ja m'ho fins 22 trastos, no? Jo poso les costelletes, jo poso les costelletes. Vale, molt bé, molt bé. Sí, serem un grup, eh? Molt bé, molt bé. Val, o sigui que... Hi ha cerveses que són com brandis, hi ha cerveses que... Recordo ara mateix Bleder, d'aquí de Rubí, Salvador Fortea, un home encantador, fa unes cerveses molt maltoses, fa unes cerveses amb un... per escalfar la cervesa a la copa, cerveses de 2-3 hores. Val. I amb què la combinem? O sigui, el vi tenim molt clar, perquè a més aquí tenim una secció de vi, no, que ens venen a parlar cada setmana d'una ampolla diferent, i tenim molt clar amb quin tipus d'aliments podem combinar, el vi negre, el vi blanc, el rosat... Amb què combinem la cervesa? Amb tot. Ja, però amb què és... Mira, per exemple, una barceloneta, una cervesa rossa, una cervesa lleugera, una cervesa fresca, pot ser ideal per començar, per l'aperitiu. Per un aperitiu. Exactament. Després seguiríem amb una clot, una pale ale. Pot anar perfectament amb un estofat, pot anar amb un arròs, amb una bona paella... I per acabar tenim l'eixample, que ja és més fosca, té tocs a cafè, tocs a xocolata, la pots fer amb un pastís. O sigui, sí. Per fer-ho bé m'haig de prendre 3 cerveses amb un dinar. No, per què no? I amb el llit? No? Bueno, si al costat tinc un llit, a mi ja em anirà bé, però... No o un sofà per anar a descansar, eh? No et pensis. No, Marisol? La barceloneta no arriba a 3 graus d'alcohol. Això és el que anava a preguntar ara, eh? La graduació. La barceloneta no arriba a 3 graus d'alcohol, la clot està a 4.1, sí. O sigui que seguim estant bastant baixos, sí. I l'eixample sí que és una miqueta més forta, però bueno... Sí, perquè els graus d'una cervesa habitual són 6-7, oi? Depèn. Depèn, què és una cervesa habitual per tu? Bueno, jo soc molt... Les més comuns. Sí, les més comuns. Sí, és que et tens que culturitzar. Mira, perquè et facis una idea, la indústria sí. El que fa és, com nosaltres també produïm alcohol i no estem exempts com el vi, hi ha el primer esglaó important a l'hora de la pecúnia, a l'hora de tributar, és a 5,5 graus d'alcohol. Què fa l'indústria? Arriba a 5,4, dona la màxima quantitat d'alcohol per no haver de pagar, de no haver de pagar una miqueta més. Vale? És poc realment el que pagues, el poc que pagues més, però bueno, la indústria ja sabem que busca maximitzar beneficis, per tant, doncs ho deixa una miqueta per sota. Val. Llavors, t'estaríem dient que el normal són 5,4. Deies tu, no podem marxar sense parlar de marinatge, eh? Per això, eh? Va. Digue'ns aquell marinatge tan xulo que dius que vam fer amb les tartes. Sí. Veuràs. Bueno, dintre de la importància que està tenint avui en dia el món de la cervesa, sí. També estan tenint llibres gastronòmics. La cervesa artesana és un producte... Hi ha molts plats que es fan amb cervesa. És cert. No només incorporar el producte... A la cocció del plat, no? A la cocció, que i, òbviament, es fan coses extraordinàries, sinó com a acompanyament de beguda. Inclús pa, amb el llevat de cervesa es pot fer pa, també, sí. Sinó com a maridatge en si. I s'estan posant les piles, mai millor dit, i estan sortint llibres gastronòmics. La Barceloneta ens van fer un maridatge amb un estic tartar amb gelat de meló. Oh. O sigui, aviam, la seqüència és, primer anem a menjar això, després anem a la llar de foc, per acabar amb 3 cerveses al costat d'un sofà. Aquesta és la seqüència que necessitem perquè tot bingo. Això sigui... Bingo, no? Bingo. És això. Escolta, jo diria, home, l'entrevista déu-n'hi-do, el maca que ens ha quedat, i hem parlat una mica de tots. L'hem de tastar. Però, home, ens falta el més important de l'entrevista, que és obrir aquestes cerveses sí, i... Passo pel davant, sí, així, sí, bueno, com si estiguessis a casa teva. Sí, fem-ho així, cuidado, sí. Que no t'emportis el micro. Uep. Aviam, anem. Molt bé. Marisol, molt bé. Tu? Vinga, què faig? Aviam, dona'm un got, també. Jo et dono... Espera, que et donaré 2 gots més, aquest i aquest, si et sembla. Té, Marisol, aquest serà el teu. I obrim l'eixample perquè m'has dit que t'agraden les cerveses més fosques. Vale. Ensuma-la. És en honor teu, eh? Ensuma-la. Això és com el vi, no? Primer, clar, l'olor sí. I el color... Ens esforcem molt amb els aromes primaris. Hòstia, la trobo... Saps què em va passar? T'ho explico, eh? Me'n vaig una vegada a Praga, jo pensant-me que m'anava al Reina de Taifes de la cervesa, allò... I no em va agradar cap. És que Praga fan pilsners. Sí, no, la fan... Pilsner, sí, bueno, és la marca més coneguda. Doncs no em va agradar, la vaig trobar superfluixa. És que són fluixes, per ser. No em va agradar gens. Aquesta la trobo d'olor, la trobo...
Quin olor més bo. Dolors, eh? Diuen que no es pot brindar amb cervesa, no? Però, per què no? Diuen que s'ha de brindar sempre amb cava, però és igual. No, s'ha de brindar sempre amb alcohol. Ah, sempre amb alcohol, vale? Però aquests aromes... Sí, mirant els ulls, a més mirant els ulls. Els ulls, eh? No recordo, eh? D'això. Aviam, la tasto, eh? Salut, eh? Salut, salut a tots vosaltres. Salut. Que és bona, eh? Que hem de gaudir i aprendre. I també el Jordi deia això, que hi ha maneres de mesurar l'amargor, el color... Que moltes coses. Sí. Els càmeres ens estan mirant. Tastareu-les. Tots els càmeres estan que volen una mica de cervesa, eh? Escolta, la trobo boníssima, eh, Marisol? Molt. Jordi, està espectacular. Està espectacular. Ai, m'encanta l'olor. De fet, ens han donat algun premi. Parlem d'una cosa abans de marxar, i és preu i on les trobem. On les podem adquirir, eh? Mira, et diré el preu de referència que nosaltres venem a la fàbrica. Sí. Si algú es direcciona o després d'un dijous de birra, aquesta jornada de portes obertes que fem, vol comprar-nos una cervesa, no li direm que no. Nosaltres a la fàbrica la venem a 2,5 €. Uh-huh. Una miqueta perquè tant el seu obrador urbà, estem just dintre de Barcelona, al costat de Plaça Les Glòries, sí. Et pots imaginar que tenim molts clients al voltant. I no voldria pas doncs, que s'enfadessin. Tinc aquesta política de respectar-los. Òbviament podria vendre-les més econòmica, però decideixo que entre tots els del barri es guanyin també la vida. Vale, i nosaltres que som de Terrassa, hauríem d'anar allà a comprar-la? Bueno, amb tu farem... Però no s'ho diguis a ningú, ara que no ens sé. Però per aquí a prop la trobem o no? Al Vallès? A Terrassa tenia un client, sí, i un altre... Sí, tenim el taller dels silencis. Sí. El taller dels silencis, el Jordi penso que es diu. No sé com es diu el propietari. Sí, Jordi o Josep, és jo. I allà la trobarem, eh? Allà la teníem fins fa no res, el problema és que som molt dolents amb la distribució. I fins que no arribem a tenir... Exactament, anem fent. Després, a Terrassa hi ha també el celler... El celler del Cava? El celler del Cava. Que regaleu, sí. Que ens acompanyen sempre a la nostra secció de vi, ells. Sí. Doncs mira, parla amb ell perquè m'agradaria que ens fessi la distribució. Molt bé. Ara que no ens sent, també. Doncs no, ja parlarem. No preocupis que demà els tenim aquí i parlarem amb ells. Adéu. Escolta, doncs, moltíssimes gràcies, Jordi, per haver-nos aportat això, les tres possibilitats de cervesa 08, birra 08, val? M'ha encantat. Vull dir, ja et dic jo que faré passes per trobar-la, val? Espero que no et costi tant com fins ara. Aviam si d'això. Marisol, gràcies. Escolta, pots portar sempre que vulguis personatges d'aquest tipus, eh? Perfecte. Vull dir, gent com el Jordi, jo cada setmana aquí, eh? Home, has vist que... És igual que sigui cervesa, és igual, cava... El tema és igual. Eh? El tema és que és emprenedor. Molt bé. Sí, sí. Doncs vinga, moltes gràcies per haver vingut. Doncs vinga, carpe diem, com que el que volem és viure la vida, el que fem nosaltres és de seguida ens anem a la primera entrevista i avui tenim tres convidats que venen amb un nom que és, ja veureu, superdivertit. Ara ens explicaran per què es van posar aquest nom i no un altre. Són tres persones que venen del món clàssic, de la cançó clàssica, una cosa molt encursetada, ells diuen del blanc i del negre, però se'n van a fer una cosa que és del mundo de yuppie, del mundo de colores, val? Que també ens ho explicaran. Aquí tenim, sí, tenim a la Mariona, també tenim el Germán i el Jordi, hola, benvinguts. Full of Music, no? Full of Music. I això d'on ve aquest nom? Per què us poseu aquest nom? De fet, és un joc de paraules que em va passar pel cap. Jo sóc profe d'anglès i a vegades jugo amb les preposicions. Si és full amb dues os, vol dir que està una mica boig per... Sí. I si és full amb u, vol dir ple. Ple. I en realitat estem bojos per la música, pels musicals... I plens de música. I plens de música. Per tant, és una mena de conjunció de tot. Molt bé. Amb la presentació dèiem que vosaltres sou, bàsicament, perquè tu ets soprà, el Germán és baríton i el Javier és... Bueno, és el pianista, de fet, Jordi, no? Sí, el Jordi és el pianista. Sí. Per tant, sí que és veritat que veniu molt del món clàssic. Com és que us plantegeu ara? Us aneu a l'altra banda de la pel·lícula, ara en parlarem de pel·lícules, i us aneu a fer musicals, no? Cançons de musicals. Per què? Bueno, perquè sempre, bueno, quan ens vam trobar, sempre, no sé, vam coincidir que ens agradaven molt els musicals. Els tres. Els tres. Els tres, a més la coincidència. A mi em van enganxar una mica després. Bé, els vaig mig enredar, perquè sí. Jo sóc una apassionada dels musicals, i un dia fent una cosa clàssica amb el Jordi, vam descobrir, doncs, de que... I a tu t'agrada tal? I a tu t'agrada... Ostres, però si ens agradava el mateix tipus de música. I per què no fem alguna cosa? I coneixes algú més que... I quan ell va anomenar el Germán vaig dir, ostres, i dic, ideal. Dic, a veure si l'enredem. I llavors li vaig dir, Germán, que el Jordi diu que tal. Jordi, el Germán diu que tal, que podríem fer. I vam quedar un dia a casa meva, ens vam passar 5 hores cantant, vam portar tots llibres musicals i així, sí.
i ens ho vam passar bomba. Val. Bomba. Val. El Germán diu que és el més enredat de tots, eh? Sí, bueno, jo és que em considero que m'agrada tot, no? Sí. I com que ja ho saben, doncs... Va ser fàcil convèncer. Sí, sí. Sí, de seguida vaig dir que sí. Sí. Val, us tenim aquest el dia 30 de març, a les 6 de la tarda, aquí a l'Auditori de Terrassa. Per tant, ja concert. Després en parlarem d'alguns altres que teniu també en previsió. Val, la gent que us vagi a veure a l'Auditori, què es trobaran, bàsicament? Que es trobaran, qui contesta? Es trobaran un petit tastet, sí, de molts dels musicals que ens, sí, han tocat a la fibra a tots. Hem triat el que ens venia de gust fer. Musicals molt famosos, cantar. Llavors, eh? Sí, tots són coneguts, des de Cabaret, Moulin Rouge, West Side Miserables. Story, que és el meu preferit, Gris, Fantasma de l'Òpera, Miserables, que ha descobert que és una gran passió. Tenim aquí un gran fantasma, Jesucrist Superstar, que és el preferit del Jordi. Vale, llavors què heu fet? Heu triat trossos? Hem fet trossos, sí, diferents peces d'aquests musicals. Hem vist que no ens hi cabia tot en el concert que volem fer. De fet, hem hagut de retallar. Vam fer un primer programa. Un primer programa que eren com 48 peces, vam dir, no? Sí. Perquè ens estaríem un dia. O... Sí. I vam haver de... com 2 hores. Mm. Val, i el espectacle que ens presentareu el dia 30 de març té una durada de... retallada de què? Una hora i quart. Sí. Val. Tenim visos preparats, val, però... Bé, allò per que... si agrada. I vosaltres a què atribuïu? Perquè ara ja sabeu, bé, ara, des de fa potser, no sé, 10 o 15 anys, hi ha una falera pel musical, no? Els teatres de Barcelona, per exemple, se'n fan molts, no? A Madrid també, i realment hi ha molta gent que va a musicals, també musicals per nens, no? El Rei León, bueno, el Rei León és per tothom, però que hi van molts nens, La Bella i la Bèstia, vull dir que hem tingut, sobretot el Teatre de Barcelona Musical, hem tingut molts espectacles. Per què això? Per què creieu que hi ha aquesta falera, aquesta tirada cap a aquest gènere musical? Jo crec que perquè és agraït, sí, és bonic, és entreté moltíssim. La música pot arribar a ser molt bonica. Hi ha música de musicals que dius, mare meva, que ben fet. Nosaltres tenim un gran amic, que és l'Albert Guinovart, que és una miqueta l'instigador, sense que ell ho sàpiga, de que haguem començat també a fer això. Perquè el Maricel, Flor de nit, la música és preciosa, està molt ben escrita. I hi ha molts musicals d'aquests que passa també... passa també més fàcil que no pas la música clàssica. Això és el que anava a dir ara, Ferran, tu que també... Bueno, clar, tu ets baríton, no? Clar, per tu deu ser... El registre fins i tot deu ser molt diferent, no? Cantar una cosa o cantar una altra. Evidentment has de canviar la impostació, la manera d'emetre la veu, però és això, vull dir, el clàssic arriba segons quin públic i el musical arriba també a aquest públic, però... arriba molt més. S'amplia més la gent que li agrada. Tu com a pianista del grup, parlem d'arranjaments, val? Suposo que s'han hagut de fer. Els feu vosaltres mateixos, els arranjaments? Sí, els fas tu, eh? Ja t'assenyalen. És que és un crac. Agafem la partitura, no? Sí. I llavors intentem doncs, omplir-la una miqueta més... Donar-li l'estil. I és això. De fet, el Germán i tu, Jordi, treballeu al cor de cambra del Palau de la Música, no? De fet, us vau conèixer allà, crec. Bueno, us vam conèixer abans. Ja era l'Escolania de Montserrat. A l'Escolania de Montserrat. No, imagina't, no? I bé, i la Mariona, cal dir que tu has fet una mica de tot, eh? Perquè has estat a diferents escoles de formació, a nivell de musical, has estat al Conservatori de Terrassa, em deies, fins que es van aplicar les retallades. Fins que ens van retallar, exacte, fins que ens van retallar. Està molt bé. I bé, i ara et dediques també a fer de professora de tècnica vocal. Jo soc professora de tècnica vocal, faig classes particulars i també faig classes amb diferents cors. Fa molts anys que faig classes de cant, llavors és la meva feina. Jo vaig treure'm el títol superior per fer classes de cant i per cantar. Però he fet moltes més classes i llavors la fa 20 anys, que més de 20 anys ara ja que treballo com a professora de cant. Val, per tant, vosaltres eminentment sou, i de professió, us dediqueu al món clàssic, eh? Sí. I això seria més com... Bé, doncs això, us trobeu al juny del 2013 i decidiu doncs, muntar aquesta... Posem color, posem una mica de color a la nostra carrera musical. Sí. Molt bé. És una mica de... Sí, sortir de... Jo, per exemple, avui vaig de colorins, perquè a mi m'encanten els colors. I realment... Vas fantàstica, ja t'ho dic. Bueno, vaig full. Vosaltres dos també. Sí, vosaltres dos també aneu fantàstics. Jo vaig full, a mi m'agraden els colors i sempre ens toca, quan fem coses sèries, com concerts, el traje negre, el vestit negre, i dius, hosti, tant de negre, doncs... Clar, però potser la puresa de la música és més... o es viu més en el món clàssic, no? Hi pot haver puresa, jo crec, tot arreu, exacte, amb qualsevol música. La música en si
Depèn de com la transmetis. La Mariona deia que la música clàssica és molt encorsetada. Sí. Si hi ha una partitura, i nosaltres ben bé som animals de partitura, i fer un musical és com sortir-te d'aquesta partitura i poder donar altres... Exacte, aquest cursit, donar altres... Una mica també passa com el jazz. Digues, sí. Com el jazz. El jazz, exacte. Passa una mica com el jazz, no sé, és com... No us agradaria fer una aventura cap a d'altres estils? És a dir, per exemple, acabar fent un espectacle de jazz o algun altre... M'encantaria. Sí, ja us hi veig, eh? Com que ens avenim tant, vull dir... Faríem qualsevol cosa, això. Fem Schumann, fem jazz, fem música antiga, fem música antiga. El musical va ser el primer, diguem-ne, perquè vau començar a parlar i vau dir a mi m'agrada el musical, a mi també, doncs ens dediquem. Sí, perquè era una cosa molt diferent de la que fins ara fèiem. Jo, a part, soc un amant del jazz, perquè jo vaig néixer en una casa on el meu pare no havia escoltat mai clàssica i era un amant de l'Ella Fitzgerald. Llavors jo, des que era una criada... A casa ho escoltes. A casa escoltava Ella Fitzgerald i jo la imitava, però clar, era una marreca i cantava Ella Fitzgerald. Ara no m'he atrevit mai, després dels meus estudis musicals, a cantar en públic una cançó de l'Ella Fitzgerald. Va, tot i que m'encanta. I a més, fèiem les estones lliures, no? Clar. Per nosaltres, no? Sí. Clar. I ens hem trobat els tres i diem, escolta, i això per què no ho compartim? Val, a més, són musicals tan coneguts que jo penso que el dia 30 de març, a les 6 de la tarda a l'Auditori de Terrassa, hi haurà molta interacció amb la gent. Què vol dir? Que la gent també cantarà, no?, aquests musicals. No, ens agradaria, eh? No, però, ens agradaria. Els tenim preparat un... Exacte, una un tros, a veure si s'animen. Sí. Però, aviam. O sigui, que els provocareu, o ens provocareu... Intentarem. Esperant que sí, perquè deuen haver-hi moltes parts d'aquestes cançons, aquestes lletres... Que són molt conegudes, no? Sí, sí. I tant. Els arranjaments suposo que els has fet ja preveient això, que la gent trepitjarà la cançó i voldrà participar-hi de l'espectacle. És el que hi ha, que diuen, eh? I tant. Estàs preparat? Estic preparat. Sí, sí, tant. Val, perquè la part instrumental, que serà només el piano? Només és el piano. No hi ha res més? No hi ha res més. Val, piano i les veus, eh? Piano i veus. Exacte. Ostres. Serà molt xulo això, caldrà veure-ho. Sí, exacte. Més preguntes. Bueno, aquí tinc anotades algunes coses perquè ja teniu previst també una mica de ruta. Us n'aneu el 16 de juny a la Casa Lizalde a Barcelona, també a fer el mateix espectacle seria o similar? Sí, bueno, sempre es pot adaptar. Sí, com que tenim tant... Però també amb l'objectiu aquest del musical. Sí, està clar, entre els musicals potser n'agafem de nous i en traiem que n'haguem fet, depèn també com vagi una mica. Sí, perquè com que aquí no hem pogut fer tots els que ens agradava, doncs ja que tenim dos concerts en tan poc temps, doncs mira, aquí en farem uns quants i allà podem fer els altres que ens han quedat allà pendents, no? Bueno, allà que després us aneu a fer una gira per Menorca també, no? Bueno, allò de Menorca està, sí, aviam si... A l'aire. Sembla que hi ha un interès i nosaltres encantats de la vida. Tant de bo. Sí, tant de bo. A més, tu, Mariona, que et dediques molt a la formació, jo penso que el musical és una molt bona manera de fer arribar la música als nens. Per això que deies, per això del color que té aquesta música, de lo divertida que és, de lo que enganxa, del ritme que té. Espereu que vinguin molts nens, també? La pregunta concretament és un espectacle per tota la família? Esperem que sí. Jo, com a mínim, tinc una nena, l'Ona, té 7 anyets, i està encantada de la vida amb aquest tipus de música. Veig que ho viu molt. Se sap totes les cançons de memòria, a més, és una nena de... I hi ha molts nens que els agrada aquest tipus de música i les cantorregen, encara que siguin en anglès, n'hi ha que són esponges. I com que és una música que atrapa molt, doncs jo crec que... A veure, ens agradaria. Bueno, esperem que sí. A veure, sí. Molt bé. Escolta, quan vàrem fer el contacte amb vosaltres, ens vau demanar un piano. No en recordeu d'això? I us vam dir, ostres, doncs ara mateix no ens va bé, no tenim un piano. Però el que sí que us vam dir és que, tot i no tenir piano, us voldríem escoltar, no? I llavors, home, tenim una soprano i un baríton, doncs, mira, tu hauràs de fer veure que tu fas veure que toques el piano, i no passa res. Tu tens un piano, no? Ah, tenim un piano de mantenir-hi. Ah, escolta, això no ho sabia. És que la tecnologia... La tecnologia arriba a tot arreu. Arriba a tot arreu. Si no, parlem amb el Marc, que veureu. Ah, ja està, com que es fa amb qualsevol tipus de piano, el Jordi. Val. Escolta, no sé si s'escolta bé aquest piano, sí? Val. Escolta, doncs va, perquè no ens feu un petit tast del que serà aquest espectacle del dia 30 de març? Així, a palo seco, Bueno, amb aquest piano i a capella, no? Vosaltres allà en tant. A capella, a capella. Tu omple, eh? Ves omplint. Jo omplo, puc omplir molt, eh? Tu fes el que hagis de fer. Farem un trosset, un bocinet. Molt bé, doncs vinga, els propers 6 minuts, senyores i senyors, són... 6 minuts. Bueno. Farem una petita frase i... Vinga, quan vulgueu, va. Us volem escoltar. Good
good night, good night. Sleep well, and when you dream, dream of me. Escolta, escolta, es nota que veniu del món clàssic, perquè aquestes veus estan molt treballades, eh? Bueno, oi? A mi el que m'agrada d'això del món clàssic i el no clàssic, o sigui, sí, venim del món clàssic, però amb aquest aspecte dels musicals, jo podré treballar la meva tessitura greu, perquè canto trossos greus, que sempre em fan fer de soprano i fer pinyols, i a mi m'agrada molt la veu de mezzo o de contralt. Sí, estem pensant en canviar-nos els papers. I ell està descobrint la seva part tenoril. És l'alter ego. És l'alter ego. Vull dir que ens repartirem una miqueta i farem un ventall ample de registre de veu. Clar, és que per contrast és espectacular la diferència entre una cosa i l'altra. Sí. Però és agradable, està bé. Sí. Tu no t'atreveixes a cantar? Tu només música? No, pregunto, jo pregunto, eh? Home, m'has dit que vas estar d'escolar a Montserrat, allà havies de cantar, no? Sí, cantar. Per tant, la veu també la deus tenir treballada. Bueno. Ja ens fa alguns cors, de tant en tant, mentre d'allò... Ell fa de tot, balla des del piano, canta... Ens va donant idees. Aquí què faig? Ballo? Té moltes idees, moltes. És un pou d'idees. Però diuen que vaig triar el piano i... I allà et quedes. I allà em quedo. Home, és un crac, realment. És que toca molt bé el piano, realment. Llàstima que no tingueu equip. Val, escolta... Dia 30. Més coses. El musical, suposo que tots els musicals que ens cantareu seran amb lletra en anglès. I no podem fer alguna cosa que sigui en català? En fem. Fem, home, el nostre amic Albert Guinovart, doncs li dediquem dues, tres peces. I ara no la podem escoltar un trosset en català? Sí, bueno, aquí hi ha el... Per què? El més conegut, potser. Toca el piano. Ai, Déu. No, perquè no es digui que això dels musicals és igual a anglès. No, català també podem fer-ho, això. Per què plorat, per què plorat, com mai no havia vist plorar. Per què plorat, per què plorat, com mai no havia vist plorar. Molt bé, espectacular. I a més, jo diria que aquest és el punt de partida dels musicals aquí a Catalunya. Maricel. Bueno, clar, si algú li preguntes, digue'm un musical en català... Maricel. Flor de nit, no tan conegut, però preciós. Sí, però Maricel va... Maricel va fer... Bueno, tornen a refer. Hi ha un punt d'inflexió, abans i després. Sí, ara tornen a fer càstings per tornar-lo a fer per tercera vegada. Fixa-t'hi. Que us hi presentareu, clar. No, ja no. Si ja m'ho van dir per fer-ho, dic, ara hauria de fer de mare de Saïd, i diguéssim que sent mare, tenim família i tots aquests horaris que tenen, és molt durill la vida aquesta, i tenim feina ja. Molt bé. Doncs escolteu, ha estat un plaer, dues coses, que ens expliqueu tot el que ens heu explicat i escoltar-vos cantar i a tu tocar el piano, que ho fas molt bé, ho hem valorat. Doncs res, dir-vos que el dia 30 de març a les 6 de la tarda hi serem a l'Auditori de Terrassa, perquè volem veure aquest espectacle, volem veure totes aquestes cançons que tenen a veure amb els musicals, amb fragments, estrofes de musicals, i que molta sort, que tant amb la vostra vessant més professional, clàssic, com amb la vostra vessant aquesta més, diguem-ne, de donar-li color a tot l'altre. Moltes gràcies per haver vingut i bé, ens veiem el dia 30, segur, jo vindré, ja us ho dic ara. Molt bé. Perfecte. Doncs vinga, gràcies.